Avui he anat a la seu d'Òmnium a portar una carta que vaig escriure diumenge per a Jordi Pujal. I vaig triar diumenge perquè és aquell, no? Sense el matí, i dius... No és una carta que pugui escriure un estonet el dijous a la tarda entre la feina i... El diumenge em vaig posar a escriure-li i vaig dir, què li he d'explicar jo a una persona com en Jordi? Imagineu-vos si nosaltres a vegades ens angoixem o tenim dubtes. Una persona que està allà moltes hores i que ha posat la seva vida, tal com ell la coneixia, al servei o que allò que ha fet per una cosa que és col·lectiva li ha tingut un impacte enorme. I dic, vaig començar a escriure-li intentant-me posar en la seva pell de com i què ha de sentir, què ha de pensar, i òbviament jo no ho sé, però coneguent en Jordi, havent parlat per telèfon alguns segons al llarg d'aquests mesos, jo li explicava una cosa que crec que és bona, i és que la lluita és llarga. Abans amb algú parlava i em deia, no, això ho hem de solucionar ja. Òbviament, hi ha coses que no poden durar ni un dia més. Lo dels presos polítics no pot durar ni un dia més. Ens neguem a que sigui una lluita llarga. Hem de tenir clar que cada dia haurem de fer tot el que estigui a les nostres mans perquè això s'acabi ja. Però a la vegada, i això era el que quan vaig començar a escriure amb en Jordi, vaig pensar que li ajudaria a ell, però que també em va ajudar a mi a escriure i que també pot ajudar-nos a tots nosaltres a amigar més enllà de lo que tantes vegades, no? Que si els governs, que si ara aquest s'han barallat amb els altres, que sí, que això és important. Però com a societat hem de mirar molt per sobre d'això. I amb l'Àngels, amb un senyor que es diu Ramon Rofogel, sempre parlem de com fem per no deixar-nos atrapar i per poder posar la mirada a l'horitzó. Que cap de les marraneries que ens fa aquesta gent ens distregui i ens impedeixi veure on volem anar. Òbviament que volem que s'acabin 155, que volem que no hi hagi presos polítics, però tot el que hem fet i tot el que volem fer no és per això. És per el que deies. Volem viure millor. I aquest senyor, i en l'any se'ns ho hem parlat moltes vegades, a l'1 d'octubre, aquest futur que es va construir l'1 d'octubre, parteix la història de Catalunya en dos, i per sempre. I aquest senyor, que es diu Ramon, i que és portorriquell, ens explicava, durant la campanya del 21D, que ell va venir, i diu, a Llatinoamèrica tenim molta experiència en aquestes coses. Diu, fixeu-vos, es parteix la història d'un país en dos. Diu, històricament, al llarg de tots els temps, totes les cultures han tingut fins i tot una paraula per designar un fenomen com aquell. Un fenomen que fa que aquella societat, després d'aquell esdeveniment, s'entengui amb ella mateixa d'una manera que mai s'havia entès. Totes les cultures ho tenen, i ell diu, els grecs tenien una paraula que es diu Tairós, jo no la reprodueixo perquè tampoc les coneix, els àrabs tenien una paraula, i ell parla de l'aconteciment. I diu dues coses que per mi són molt importants i que ens poden ajudar molt a entendre quin és el nostre paper d'aquesta societat que som tots i totes els que no estem en els parlaments i en les negociacions, i amb això vaig acabant. Diu, hi ha dues coses fonamentals per entendre quin és el nostre paper en una situació post aconteciment. La primera, diu, hem d'observar molt atentament aquest aconteciment perquè normalment aquest aconteciment trenca tots els discursos i totes les maneres que teníem d'entendre'ns a nosaltres mateixos i les nostres diferències i ho hem de repensar tot. Tots vam veure el dia 3 d'octubre aquelles banderes espanyoles republicanes, aquelles banderes andaluses en les calles, reivindicant democràcia. Bé, i ens diu, repensem-ho tot. Repensem-ho tot perquè normalment aquests aconteciments tenen una força i és ajuntar la gent. Ajuntar-la i fer-la
sobirana, en el sentit més ampli de la paraula. Tots vam sentir el 1 i el 3 que manaven nosaltres. I la segona cosa que diu és, moltes vegades, per estar a l'alçada del que va fer la gent de manera no espontània, però des de baix, sense que ningú li digués, sense necessitat de que ningú la manés, sinó de fer-ho, diu, de vegades, per estar a l'alçada d'això, cal temps. I moltes vegades cal temps per pensar què va passar i per construir, però no els partits, amb els pactes del govern, sinó entre tots i totes, per construir alguna cosa, una resposta que estigui avançada. I ell deia, a Llatinoamèrica ho he dit moltes vegades. A vegades hem trigat 2, 3, 4 anys, però sempre ha acabat sorgint alguna cosa des de baix que dona resposta a el que va fer la gent. I moltes vegades és algo nou, però jo crec que tenim el repte aquest de llarg termini de construir allò nou que donarà resposta a lo que ja van fer. Això no està en discussió, ja ho van fer, ja van guanyar. Ara només es tracta de fer aquest recorregut. Jo crec que a vegades, en aquests moments de zozobra, és bo dir, podeu fer marroneries, però sí o sí, i feu el que feu, aquest poble estarà a l'alçada de lo que va fer aquest poble. I a mi aquesta cosa me permet dormir per la nit, i no només això, em permet entendre per què avui gent diversa estem aquí i estem tan junts. Per tant, Sinfonia del Mundo Nuevo, i amb això acabo perquè, clar, podré pujar, set plan, jo tenia temps, però aquesta gent que ens ajuda, com Jordi, a mirar per sobre de lo que ens volen, no? Que ens volen posar aquell pany com els toros, ja lidiarem amb el torero, però nosaltres mirem fora de la plaça, perquè fora de la plaça hi ha tota aquesta república i tota aquesta llibertat que hi ha construït. I me callo. Gràcies.